Ei, David! Què passa, Pau? Com va? Què dius, tio? Res, tio, que va ser molt guai veure't ahir. I la Sara, supermaca. Ja vaig veure com te la miraves, eh? Què dius? Re, que t'estic vacil·lant, tio. Ah, val. Però, tio, crec que es va enfadar quan li vas dir que es posés el jersei. Sí, ja. Però és que no mola que vagi vestida com una guarra. Tio, no li pots dir guarra. És que no li has de dir com s'ha de vestir. Què passa? Ara em diràs com li he de parlar a la meva nòvia? Només t'estic dient que es pot posar el que vulgui. Estàs de conya, oi? Escolta, Pau, una altra cosa. Què? Que et vaig veure revisant-li el mòbil quan va anar al lavabo. Tio, no ho pots fer, això. El que tu diguis, xava. Mira, no tinc temps per això.